No, el concepte de la domòtica és un concepte més residencial, més aplicat als habitatges. A nivell ciutat es treballa amb més conceptes com el concepte de ciutat digital o ciutat intel·ligent, que són conceptes més relacionats amb el món industrial, no? Amb el món de la monitorització i la telegestió dels sistemes, en el cas de la ciutat, dels serveis municipals. En el fons, del que es tracta és d'aplicar tecnologia als serveis municipals perquè puguem mesurar el funcionament dels serveis municipals i perquè puguem tenir una informació, unes dades del seu funcionament i convertir la ciutat en una organització orientada a la dada, que la presa de decisió es faci a partir de les dades que recullen del funcionament dels serveis municipals. En els últims anys, aproximadament des del 2008-2009, que va néixer el concepte d'Internet de les coses, la informàtica o la Internet aplicada a les dades, a la comunicació entre sistemes, des de llavors s'estan implementant molts projectes a les ciutats. Per exemple, projectes orientats a àmbits d'eficiència energètica o de la gestió de l'aigua. En el fons, el concepte urbòtica, el concepte ciutat digital, està íntimament relacionat amb la transformació digital. El fenomen de la transformació digital que ens afecta a tots en la nostra vida diària, com s'integra amb el concepte de ciutat i amb el funcionament dels processos interns d'una ciutat. En las ciudades, este empleo de las tecnologías pues significa que, por ejemplo, todo el sistema de alumbrado público esté integrado, que sea inteligente, ¿no? Que encienda cuando se requiera, que tenga la intensidad para asegurar el tránsito de peatones. Por ejemplo, sensores en las áreas verdes para que se riegue exclusivamente cuando sea necesario. La calidad de vida puede ser mejorada en el tema de movilidad si llegamos a tener vehículos autónomos, pero no un vehículo particular, ¿no? Sino un sistema de transporte público, a lo mejor no masivo, pero sí público, bajo demanda, autónomo, que ayude a las personas mayores o a personas con problemas de movilidad. En el tema del cuidado de los espacios verdes, pues si está todo sensorizado, no tenemos que sufrir estos espacios secos que estamos sufriendo en tiempo de sequía y en tiempos donde tenemos veranos tan calientes con olas de calor y que no tenemos preparados esos espacios verdes para convertirlos en verdaderos oasis dentro de la ciudad. Después de la pandemia, hemos cambiado también nuestros hábitos de compra. Compramos mucho por internet, en línea, y esto es un problema. Todas las furgonetas que vemos en la ciudad, ¿no? Yo creo que implementar sistemas de última milla con transporte sostenible también es importante, proyectos importantes dentro de la ciudad para liberar ese espacio de furgonetas y devolverlo a la gente. La tecnología tindrà èxit en la mesura en què protegim els col·lectius vulnerables, en la mesura que cuidem el medi ambient, que ens defensem davant dels problemes derivats del canvi climàtic. Segurament des de les ciutats no podrem afectar de forma significativa a la lluita contra el canvi climàtic, però hem d'assumir el fet que haurem de preparar-nos per les conseqüències del canvi climàtic. El concepte de resiliència climàtica és un element que nosaltres tenim molt clar. Hi ha un concepte que és el bessó digital, en anglès el digital twin, que la idea és fer un model virtual d'un entorn, un territori o un objecte a nivell físic i sobre aquest objecte virtual integrar la informació de la Internet de les coses. Si tu integres aquesta informació, pots detectar davant de les condicions ambientals quin és el comportament d'aquest objecte virtual. I si tu planifiques, per exemple, si tu analitzes quin és el funcionament d'una riera en funció del nivell de pluviometria que té la ciutat i ho analitzes durant el suficient temps, pots preveure en quin moment la riera, a partir de quina previsió de pluja, la riera pot ocasionar un problema. Creo que el mismo concepto de las Smart Cities ha evolucionado. Y hemos entendido desde el área de las ingenierías, de la gestión de la ciudad, de la arquitectura, del urbanismo, que no es solo poner sensores, ¿no? Sino que ha de incluir una sostenibilidad de ese espacio urbano. Por tanto, esta Smart City es la
evolución de la ciudad sostenible y saludable con el uso de las tecnologías. Retos actuales. La cobertura de una red, por ejemplo, 5G en todo el territorio y que todos los ciudadanos puedan tener acceso a ese 5G, a la tecnología de 5G. Limitaciones casi siempre es el presupuesto, ¿no? Debemos ser capaces de que la Smart City llegue a todos y que no sea un privilegio de unos cuantos, ¿no? Por tanto, el poder abaratar los costes de la implementación de esta tecnología pues se tiene que hacer desde la administración pública, ¿no? Desde la gestión de la ciudad.